Soc la jove del senyor Antoni Ribes, que va fer una filmació a l'any 74 sobre les festes de les Santes. Era el primer any que em vaig prometre amb el seu fill i jo era maixoret. Soc la Carme Roig, neboda de Joan Roig. El meu tiet filmava amb Super 8, li agradava molt la muntanya i cada vegada que hi havia esdeveniments com les Santes aquí a Mataró, li agradava molt filmar. I faltava poc per les Santes i vaig pensar, bueno, mirant que venen a les Santes, no he vist mai cap pel·lícula, aprofitaré per donar una volta i gravar tot el que pugui. Mira, jo com era més jove i tot plegat, la il·lusió sempre era de sortir a fer les festes de Mataró. I llavors em va aplicar pel cap, doncs mira, la festa de Mataró, la festa grossa, era la festa de les Santes.